Feia mal mirar la classificació i veure el Sabadell tan endarrerit, però sempre l'acompanyaven dos asteriscos, els dels dos partits ajornats. Ara que l'equip viu el seu millor moment després d'haver sumat 7 dels últims 9 punts en joc, el centre d'esports recupera precisament un d'aquests enfrontaments. Aquest vespre, el conjunt arlequinat juga el partit corresponent a la jornada 1 de la Lliga Smartbank rebent l'Almeria. El Sabadell és com un escalador que es motiva quan veu que va agafant altura. El primer pas va ser sumar el primer punt a la Romareda, va passar a un nivell superior guanyant per primer cop aquest curs al Leganés, deixava d'anar a la cua amb el 0-3 al Toralín i ara sap que, tornant a guanyar, abandonaria el pou del descens i encara amb el duel contra el Cué Alcorcón per disputar. Els 3 punts d'avui tenen una recompensa molt suculenta. El principal és que quan parlàvem de creure, insistir en la mateixa idea, al final això s'ha de veure recompensat amb punts i amb victòries. Això està arribant ara i això ens dona encara més força per seguir creient i insistint en la nostra idea, sabent que aquesta segona divisió és molt igualada. L'Almeria duia un bon ritme fins que van sopegar diumenge contra el Girona. Els andalusos van ser incapaços de passar de l'empat a 0 jugant contra 8 per 3 expulsions dels gironins. No oblidem, però, que és un conjunt que ve de jugar play-off i que va ben equipat amb una gran inversió econòmica al darrere. Si nosotros hacemos 4 puntos en cada 2 partidos, de media de partidos, ascendemos. Entonces, si ganamos a Sabadell, tenemos 4 puntos para recuperar de esa media, ¿ok? Y vamos a conseguir, seguro que vamos a conseguir. Una baixa segura en el Sabadell, la de Juan Ibiza, jugador cedit per l'Almeria i amb el pes a la seva motxilla de tenir en el contracte l'anomenada clàusula de la por. Pràcticament descartats, Pierre Cornut i Xavi Boniquet. A partir de les 7 començarà la nova excursió del Sabadell a la nova Creu Alta i des de mitja hora abans, com sempre, els del Sabadell en joc ja estaran en marxa.